Amaleïts malparits són les mans de Quentin Tarantino les que escanyen a Diane Kruger en la seqüència del bar nazi. El director es va prestar generosament per ser ell mateix qui escanyés a l'actriu fins a la seva mort. No li agradava la manera en què els actors l'escanyaven, així que va decidir fer-ho ell mateix, preguntar-li a l'actriu si literalment podria escanyar-la. Una congregació ortodoxa de Jerusalem que està celebrant el Bar Mitzvah sofreix l'ensorrament del balcó on les dones resen. La reconstrucció del temple generarà una activitat incessant. La reparació de la sinagoga es fa amb promptitud, però una vegada acabada, les dones de la comunitat descobreixen que el balcó dels seus resos ha desaparegut. Els marits aleguen falta de fons. Molestes per la falta d'un lloc per elles en la sinagoga, les dones, encapçalades per Eti, es posen a recaptar diners suficients per pagar la reconstrucció del temple. No obstant això, el rabí nega la reconstrucció. Les dones deixen els seus marits, dient que no tornaran fins que el balcó estigui construït. El rabí tracta de convèncer els homes de la comunitat que demanar un nou rotllo del Torà és més important que reconstruir el balcó de les dones. El film realça la discriminació de la dona en societats del judaïsme ortodox, on l'opinió de la dona no és respectada. A partir d'aquesta realitat, la pel·lícula apunta una clara intenció feminista que pretén donar a conèixer aquest tipus de situacions. La pel·lícula va estar premiada en la secció oficial al Festival de Toronto i nominada als Premis de l'Acadèmia Israeliana per millor vestuari, millor maquillatge, millor banda sonora original, millor actriu secundària i millor actor secundari. Adam hayav lechabed et ishto yoter me'et gufo. Ze lo ani amarti. Ze amar Rambam. Rambam? Mi ze haya tikva?